Bueno, quina alegria per nosaltres tornar i veure's a vosaltres, veure que ens recordeu i tornar aquí a lo que és el millor garito, el més autèntic de tots, el Padrinot. Gràcies, Xavi, per convidar-nos i gràcies per seguir amb tot això durant tant de temps. Bueno, anem a seguir amb una altra cançó. Anem a fer una cançó que és la que donava títol al nostre primer disc. Algú sap quin és? Els camins de l'amor, es diu. Merci. Seguiu tenint la mateixa canya al cos que sempre. Això està molt bé.